Ja està publicat el calendari d'aquesta temporada d'hivern de la competició més salvatge d'esquí i snowboard, el Free Ride World Tour. Es mantenen les proves de les darreres temporades: Baqueira, Ordino, Kicking Horse, Fieberbrunn i Verbier. I se n'introdueix una altra, que es disputarà a l'oest de Geòrgia, a la Serra Caucasiana, entre l'1 i el 7 de març. Serà l'avantpenúltima prova de la temporada i pot ser ja definitiva de cara a la classificació general. Entre els participants ja confirmats es troba l'esquiador aranès Abel Moga.